Sergi Llull va fer la primera cistella del partit i el Madrid va acabar el primer quart amb 5 punts d'avantatge al marcador, però el València va reaccionar i a poc va construir la seva segona victòria consecutiva, en part gràcies a l'actuació de 3 homes. Will Thomas, 16 punts. Bojan Djublevic, 14 punts, 6 rebots, 3 assistències i un 21 de valoració. I Fernando Sanemeterio, 15 punts per l'alè, amb 4 de 6 amb triples. El mallorquí Joan Sastre va tenir un mal dia amb 0 punts i menys 2 de valoració. El València va frenar en atac al Madrid, que per tercera vegada en aquesta lliga va acabar amb menys de 70 punts anotats. Malgrat la derrota, bona actuació dels dos balears. Sergi Llull va ser, juntament amb Thomas, el màxim anotador amb 16 punts i va fer un 19 de valoració. Rudi va portar 10 punts. Demà els dos equips es tornen a veure les cares. Si guanya el València, aixecarà el primer títol de Lliga de la seva història. Si guanyen els de Pablo Lasso, la final es decidirà diumenge a Madrid.